presentar. Jo primer introdueixo en Donaire, que el vaig sentir fa uns 8 anys, potser, parlar per primera vegada a l'Auditori de Girona en una graduació dels alumnes de turisme o els alumnes de la facultat, i vaig quedar amb la boca oberta de la capacitat de comunicació que té. Per mi és un referent espectacular i vicerector de comunicació de la Universitat de Girona, professor de la Facultat de Turisme i moltes coses. I és un tio que m'estimo tot un munt. José, quan vulguis, si... Has d'activar el micro, Bueno, doncs moltes gràcies. Disparo jo. Se'm fa una mica estrany parlar del silenci, no? Perquè és un oxímoron molt estrany, no? Probablement la millor manera de parlar de silenci és fer acallar les paraules, no? I hauríem de fer 5 minuts de silenci. Però sí que m'agradaria oferir-vos una reflexió personal a l'entorn del silenci i del que vol dir, sobretot per mi. Jo crec que n'hi ha molts tipus de silenci que són com els graons d'una escala i que els has d'anar pujant. El primer és un silenci desagradable. És el silenci que sona, que fa soroll, que fa brugir. Per exemple, seria el silenci del metge, la pausa que fa quan t'ha de dir una notícia. Llavors, aquells segons en el que no diu res, en el fons, aquell silenci sona, és molt estrident, no? O potser la primera vegada que tornes a casa del pare i ja no hi és, i llavors no hi ha res, hi ha un silenci, aquest silenci és estrident, sona. De fet, és un buit, és una absència, no? Hi ha una paraula molt maca en català que és quinèpsia, i quinèpsia vol dir la nostàlgia de ser en un lloc que habitualment està molt concorregut i en el que en aquell moment no hi ha ningú. Passejar per una escola deserta o estar en un hospital on no hi ha ningú o en un parc temàtic abandonat. És quan sents un silenci que és incòmode, que fa soroll, no? Que fa mal a les orelles i a l'oïda. O de vegades és aquell silenci en el que t'han acusat, t'han maltractat, i allò on havia d'haver-hi una paraula de recolzament, on hauria d'haver-hi una queixa, hi ha un silenci. Llavors aquell silenci en realitat sona, fa soroll i fa mal. I per això jo crec que el silenci moltes vegades l'evitem, no? Perquè l'associem a una absència, a un buit. Però si pugem aquest esgraó, que és dolorós, no és fàcil, hi ha un segon esgraó que jo crec que és el no-res, on no sents res, no hi ha aquella absència de soroll, de so, en el fons és un no-res. És quan estàs esquiant i de sobte desapareix la muntanya, la neu i desapareixes una mica tu mateix, o és aquell dia que estàs a la biblioteca i portes unes quantes hores i se filtra la llum de tardor i sents que desapareix el temps i l'espai, o és aquell moment en el que passeges pel terra humit i fins i tot deixes de sentir el soroll de la fullaraca, de la fulla seca que estàs trepitjant. Jo crec que aquest silenci és el silenci d'una absència i és un silenci terapèutic, és un silenci que, tot i que no omple, tampoc buida. Però si ets capaç de ser-hi, de romandre en aquest silenci i d'aprendre d'ell, hi ha un tercer esgraó que és el que costa més, no? Que és quan el silenci omple. Hi ha moments, i jo crec que tots ho sabeu, almenys tots els que esteu aquí, en el que l'absència és presència, en el que el no-res esdevé alguna cosa, i aquesta alguna cosa que no té forma, que no té sentit, que no té color, que no sona, en el fons notes que és més poderosa, té més sentit, és més profunda que qualsevol dels sorolls o sons o músiques que ets capaç d'omplir un dia qualsevol. I per tant, no se m'acut un millor espai o un millor lloc
per ser-hi que un lloc ple de silenci, un lloc amb unes escales que hauries de pujar en primer lloc per sentir aquelles ferides que probablement no has acabat de curar, de pujar al segon esglaó per anar en aquell silenci terapèutic que et permet deixar de banda tot allò que has estat, fins que arribar en aquell tercer esglaó en el que el silenci t'omple i et dona sentit. I per això et fico encuriosit. M'agradaria saber quina mena de silenci ens ofereixen aquests amics fantàstics, meravellosos, però venint de gent com en Jordi Reixac, jo només espero bones coses i, per tant, després de parlar, ara em toca callar i escoltar. Gràcies.